El món dels castells porta més de 200 anys i en aquests 200 anys hi ha hagut sotragades i hi ha hagut nivells altíssims i després unes sotragades de dècades per tornar a recuperar nivell. Ara, per sort, és molt més universal, està molt més extès, hi ha molta més, una consciència més àmplia i fa que ens estirem i aquest sotrac hagi estat més curt, però les ganes de superació, les colles que fa el 2019 tenien un límit, jo crec que aquest any 2024 crec que aquells límits els tenen per fer i a més amb solvència. El pilar dels castells és la canalla i sense la canalla no funciona. Clar, en un any recuperar aquesta canalla que normalment fa una transició natural fa que siguin més difícils de fer, més insegurs, per tant és més complicat d'arribar a fer construccions més complicades. També el nombre de castellers. És més fàcil fer, contra més castells tinguis, i assaig és més fàcil de fer. En el moment que la gent ha trobat altres activitats per fer, ha descobert el cap de setmana, fa que sigui més difícil d'arrossegar-los un altre cop a l'activitat normal d'una colla. Per tant, no ha estat fàcil, però es nota que hi ha ganes de fer castells. I això ha fet que, sobretot, les colles més punteres o als seus municipis on hi ha més tradició, hagi estat més fàcil de recuperar aquesta activitat. I mica en mica tota la resta de colles potser han trigat una miqueta més o s'estan ficant una miqueta més al dia, però s'està assolint un gran nivell. Que tothom estigui molt predisposat i molt assajat i molt condicionat a fer-ho. I necessites unes peces molt claus i són molt complicats, si no ho faríem cada dia. Però amb els castells nets necessites també una canalla molt fina que s'ha de recuperar, que s'ha de formar, que ha de tindre una transició i per castells de Déu necessites també molta gent. I clar, en el moment que has perdut aquesta transició de canalla, i has perdut un nombre de camises important a les colles, fa que quines colles poden permetre el luxe de fer-ho o han pogut recuperar abans aquest sentit? La que han pogut apretar una miqueta més i tindre una velocitat una miqueta més alta. Un dels perills que hi havia prepandèmia és una miqueta que s'havia perdut el respecte als castells de 9. Un 3 de 9, un 4 de 9, semblava que qualsevol ho podia fer en qualsevol moment. I després de la pandèmia s'ha vist que no és fàcil. No és fàcil, són castells complicats, fins i tot un castell de 8 té un valor important, no és gens fàcil, s'ha de tindre molt de mèrit fer-ho. Imagina't fer castells encara que de més dificultat. Aquest boom, quan la gent veu que és una activitat per fer, també quan la gent entén que és una activitat en família, hi ha molta més gent que coincideix també. Recordem, 2008 què passa? 2008-2009 hi ha una època de crisi important. La gent, quan hi ha crisis, necessiten on poder fer o omplir un espai que abans ho feies pel teu compte i ara costa més. Una colla castellera és ideal perquè una família fa la mateixa activitat. No vas a veure el teu fill fer futbol, no. Fas la mateixa activitat amb el teu fill, cosa que és important. I tot això coincideix també, si tens un reconeixement, a la gent li agrada aquest ego de dir, ostres, que soc casteller i a més, quan ho expliques, mola, no? Ja l'evolució dels castells, potser des del 2010 o una miqueta abans, és brutal. Abans veus el tamany dels folres i de les manilles, no només amb el nombre de membres de folre, sinó amb el pes d'aquests membres de folre, sinó veies autèntiques mules allà dalt. Perquè era això, a pes. Ara veus que és tot molt més tècnic, rebaixes pesos, perquè ho fas tot molt més estudiat, més científic, si es pot dir, que també coincideix que hi ha menys accidents. O sigui, tens gent o els fas més lleugers, però els fas més estudiats. Per tant, estàs guanyant en seguretat,
perquè aquí tothom el vol descarregar, cosa que també és important.